Benvinguts, som Guardians of Cars i avui analitzarem aquest magnífic Fiat Tipo 5 portes 2016. En aquesta ocasió voldríem agrair al concessionari de Fiat Autointegrale, situat a la carretera Tortosa-l'Aldea, quilòmetre 2 de Tortosa, per deixar-nos gravar aquest nou Fiat Tipo 5 portes i portar-lo al canal. Bé, ja estem a l'interior d'aquest nou Fiat Tipo 5 portes i passarem a analitzar-lo. Els elevalunes. Els dos de davant, a l'hora de baixar-los, són automàtics. Després són elèctrics i els d'enrere també són elèctrics. Aquí trobarem un volant amb cuir, multifunció, per a controlar diferents aspectes de l'ordinador, per contestar el telèfon via Bluetooth, el control de creuer, donem el contacte, i ara engeguem la seva pantalla de 7 polzades, multimèdia. Aquí tenim el seu sistema de ràdio, provarem el seu volum. Això sí, tenim un dispositiu connectat. El navegador TomTom. Esperem un poc que carregui. Bé, ja el tenim carregat. I com podeu veure, ens localitza i tenim un moviment bastant fluid de la seva pantalla tàctil. El Uconnect el telèfon ens pregunta si volem registrar un telèfon al vehicle. Els ajustaments. Tenim l'idioma, la pantalla, les unitats de mesura, els comands per veu, el rellotge, la fetge, seguretat i assistència a la conducció, les llums, les portes i els bloqueig de portes, les opcions d'apagat del vehicle, l'àudio, el telèfon, la configuració de la ràdio, configuració de ràdio, restablir els ajustos inicials, veure datos personals, restablir les aplicacions. I aquí trobarem informació de l'ordinador que ens dirà l'autonomia i el consum actual. I podem triar entre els dos viatges, el viatge A i el viatge B. I també podrem deixar la pantalla com en un mode d'estalvi d'energia i tornar a encendre. Per aquí, en screen on off. Després, acabats en una goma. Fiat passa a uns acabats de més qualitat enfront als plàstic durs. I amb un acabat més premium en línia platejada.
Després, el mode City. Amb matisos hem desactivat i el podem activar. Un mode que ens ajudarà en la direcció. Aquí podem tancar el vehicle, molt còmodament. Donar obrir, els 4 intermitents. Estan en stop. La ventilació. Climatitzador. Té molta potència el climatitzador d'aquest Fiat Tipo. Ens agrada molt. Després, toma de 12 volts. Entrada auxiliar i USB. Canvi. Concretament de 6 velocitats. Amb una moldura platejada que li dona un toc molt premium. I un reposabraços que el podem plegar i desplegar i ens serà molt còmode per quan conduïm. Després, analitzarem els espais per deixar-hi objectes. Una guantera amb portalates i també a l'acompanyant. Després, a davant del canvi de velocitats, tenim un bon espai. Després trobarem 2 portalates i un cofre bastant gran al reposabraços. I, per últim, aquesta guantera molt àmplia. I també hauríem de destacar el retrovisor electrocromàtic, que quan tinguem llum d'algun altre cotxe per enrere farà que s'enfosqueixi i no es reflecti ni ens molesti. Ja estem a les places d'enrere d'aquest Fiat Tipo 5 portes. I en acabat lounge, que és el d'aquest vehicle, tenim teixit una tela Terralight Castiglio enfosquida amb una doble costura. Molt elegant. Després hi tenim 3 seients amb els 3 reposacaps i enclatges isofix. I en quant a espai per a poder anar ben sentat, el reposacaps m'arriba bé per al cap i em sobrarà sobre mig pan i per a les cames tindrem molt d'espai. I per últim, en quant a espais per deixar els objectes, tenim un petit espai aquí, la guantera, a aquesta banda. I a l'altra. I 2 bosses posades als seients d'enrere. Ara passarem a analitzar el maleter d'aquest Fiat Tipo 5 portes, però abans us mostrarem els seus sensors d'aparcament i la seva càmera de marxa enrere. I amb la clau podrem obrir el maleter.
Com veieu, un maleter de 440 litres a una boca de càrrega molt gran, una toma de 12 volts, la llum, algun que altre anclatge i el kit per si pinxem. I també podrem abatre els seients per augmentar l'espai de càrrega. Abatint els seients d'enrere, augmentarem molt l'espai del maleter. Ara analitzarem la part estètica de l'exterior d'aquest Fiat Tipo 5 portes. Tenim els fars antiboira, una línia cromada en forma de C. La parrilla està tota platejada, per petites línies platejades. El logo de Fiat platejat, bastant gran. Destacar també la il·luminació LED del Fiat. Aquí tenim l'altra línia cromada en forma de C dels antiboira. Dir que la seva pintura és negre cinema metal·litzada. Si continuem per aquí, hi trobarem unes llantes d'aleació de 17 polzades diamantades. Continuem i trobarem al llarg del vehicle, entre les dues portes, una línia cromada. Molt elegant. I un altre toc premium en aquest acabat lounge són les manetes cromades. Totes aquestes parts estètiques faran que tinguem un Fiat Tipo de 5 portes amb un acabat molt premium. Ara passarem a analitzar la motorització d'aquest Fiat Tipo 5 portes acabat lounge. Tenim un bloc motor 1.6 de 4 cilindres multijet de segona generació dièsel. Concretament, els seus consums són 4,4 per ciutat, 3,3 per carretera i 3,7 consum mix. I la seva velocitat màxima serà de 200 km per hora. Bé, ja hem finalitzat l'anàlisi d'aquest Fiat Tipo 5 portes. Un cotxe guardonat amb el Premi Autobest 2016 per la seva relació qualitat-preu. Esperem que us hagi agradat aquest anàlisi, li doneu un bon like, ho compartireu i us subscriveu al canal. Som Guardians of Cars, conduir és la nostra passió. Lingers after fire.